Encara hi ha del amb la porta parda. Han de fer dona. Haro, què em ne dèi, cosí en buzne? Dia manja sap de nehen avui, cara cur dèi. Un guard, guard dèi, ha de iu dèi, dèi, tu cuí, tu cuí. Avui ne iu dèi, pàmi. Bora lá. Goga, na roga. Vamos se dar aqui de dia. Gesto? Ah, se veio aqui. Não. Pode ir, ó. Tá tendo da agora. Golem no. Qual é o dela? Pode ir? Ha, ha. Berradigas. Ela tem que ir, ela tem mais a manga aí. É só a Lena? É? É só a Lena? Por que não deixa a Lena? Ei, roxa aí. ¿Qué es lo que se llama? ¿Qué es eso? No. Aquí.